Arriba el moment de la informació esportiva. L'Igualada Rigat comença l'Hockey Lliga amb un empat, 1-1. L'Igualada va sumar un punt en el debut al pavelló de les Comes davant del Reus Deportiu Virgínies a la primera jornada de l'Hockey Lliga 2024-2025. Els arlequinats van mostrar una bona versió davant del recent sotscampió de la Supercopa d'Espanya, que els va permetre començar puntuant a la Lliga. Partit intens, des dels primers minuts ja s'endevinava una autèntica guerra a pista entre igualadins i reusencs. Les bones actuacions dels porters Guillem Torrents i Càndid Ballart van evitar que s'obrís ben aviat el marcador. Els dos equips es van jugar de tu a tu, però sense voler concedir gaires espais a les esquenes amb atacs mil·limetrats i estudiats. De fet, no va ser fins a l'entrada a pista de Marc Raucé i Miguel Canyadillas que el conjunt igualadí va ser capaç de revolucionar el partit i trencar les línies defensives del Reus Deportiu. Al minut 9 del partit, Raucé es va inventar una jugada individual magistral, deixant amb el motlle el seu defensor i definint com manen els cànons davant de Càndid Ballart per obrir la llauna i marcar el primer gol dels arlequinats en aquest curs 2024-2025. Ambdós conjunts ho van intentar fins al darrer instant, amb dues accions a la contra que el conjunt igualadí, en aquesta ocasió, amb la seva equipació rosa, contra el càncer de mama, no va saber aprofitar el darrer tram del partit. D'aquesta manera va sonar la botzina final amb repartiment de punts en un partit on en calent cap dels dos semblava estar satisfet amb l'empat. A més, abans de començar el partit, l'Igualada Hockey Club va voler homenatjar els dos jugadors de l'Igualada Rigat que van participar al World Skate Games, Marc Raucé i Biel Llanes. Tot i marxar disgustat, valoro el punt, penso que és un punt important, és una pista difícil, primer partit de Lliga. Tot està molt igualat aquest any. Si mirem els resultats que s'estan donant, encara queda algun partit pendent, però em sembla que ningú ha sigut capaç de guanyar fora de casa. Ja veurem a veure l'últim partit que acaba passant. Això t'està dient de la dificultat de poder puntuar fora i bueno, sempre es va sumar. Felicitar els meus jugadors perquè penso que el pla de partit, el concepte de partit, la força mental, el com hem jugat, era el que estava previst, ho hem fet molt bé. Hi ha vegades pues, que la pilota no vol entrar, com ha sigut el cas d'avui, i felicitar també l'Igualada pel gran partit que ha fet. No? En moltes fases del partit ens han dominat ells, si més no teníem més la possessió de la bola, poder no es traduir en ocasions clares, però ens ha costat molt dominar el partit d'avui, que a nosaltres és una cosa que ens agrada fer, ens agrada dominar i ens ha costat molt. En canvi, hem sabut patir molt bé, hem sabut sacrificar-nos a darrere i sí que és veritat que en volum general ells ens han arribat molts més cops. Jo penso que els últims 5-6 minuts hem tingut ocasions claríssimes per emportar-nos els 3 punts, que no hem sigut capaços de fer el gol.